resposta natural a les inquietuds i les ganes de recerca d'uns gironins i unes gironines. Més enllà de l'Observatori de Girona Futur, que és un espai en evolució més tècnic, més d'acció, que servirà per identificar solucions a problemes de la ciutat, calia tenir un espai de debat, de pensament i de reflexió. D'aquí neixen les xerrades de Girona Futur, unes xerrades per debatre, saber i aprendre sobre la ciutat i sobre el país. Xerrades que s'aniran repetint cada mes amb diferents temàtiques i diferents llocs del municipi. És un luxe i un plaer poder encetar l'any amb aquest tema tan i tan al dia al nostre país i a la nostra ciutat, just en un moment crític per la pervivència de la llengua. Avui ens voldrem centrar en si el català és o pot esdevenir més un pont d'acollida i no, com alguns insisteixen a defensar, una barrera per a la gent que arriba a Catalunya de nou en nou. Però també és un plaer poder-ho fer amb uns ponents com els que avui ens acompanyen i que després la Mercè Garcia ens presentarà. I el luxe és fer-ho en aquest espai mil·lenari, carregat de memòria, d'energia i de la pau necessàries que conviden a la reflexió. Per això, qui millor que la priora del monestir, Sor Maria Assumpció Piferrer, per donar-vos la benvinguda. Molt bé. Doncs bon dia a tots. És un goig gran poder-vos, que tots i totes hàgiu vingut aquí a fer aquesta reflexió sobre el català, el futur del català, que això ja en parlarem molt. Bé, també vull, abans també saludar el Quim, el nostre president, que de fet és president, i ha vingut alguna vegada per aquí, al final del mil·lenari també se va fer, va donar pas del tancament de tot, i li tenim molt bons records. O sigui que tenim una persona i tots els ponents, de tu ja que és la que et conec més, i que ho fareu molt bé. Només dir-vos que gràcies, i és un goig per la comunitat del monestir de Sant Daniel, un monestir mil·lenari, més de 1000 anys, de molta història, que jo quan hi penso em fa reflexionar molt, i que és quan et fa estimar aquest monestir que no sé què té, però té una cosa, jo crec que també a partir de Girona la gent, totes les institucions ens aprecien, perquè el monestir és obert a tothom, acollir a tothom, allò a Sant Benet, el més important de la nostra vida monàstica és acollir l'altre, com el Crist, com venen a l'hostatgeria, trobar-te que l'altre és important. I això és el que voldria per mi avui, que sou tots importants, i que me n'alegro molt i estic molt goig de part de les altres germanes, que agraïm molt que hàgiu vingut. La Mercè també, que ha fet una mica també de pont, i no els conec, alguns us conec, els altres no els conec, però ja sabeu que aquí és a casa vostra i sempre serà a casa vostra, perquè l'acollida sí, a nivell del barri, a nivell dels amics, a nivell de moltes coses, doncs aquí tothom té entrada. Que passem un ratet molt bonic i que sobretot el català no es perdi. Jo també en tinc molta pena, que ara l'altre dia que vaig baixar a Barcelona em va fer una pena, tothom parlava en català. Aquí a Girona ja comença molt, també hauríem de treballar molt entre tots, que no es perdi el català, que tenim més profund de la nostra vida, la nostra llengua, que ens ha ensenyat ja des de petits. Doncs que passem un rato també bé, bonic, i simpàtic, i alegre. I tant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, priora. Deies que no sabies què tenia aquest monestir, té pau, perquè sempre que venim aquí ens dona pau. Gràcies als que sou aquí, gràcies als ponents, que després de seguida us presentaré, i gràcies als que ens esteu seguint en línia per acompanyar-nos aquest matí, i com bé ha dit en Santi, ens acompanyeu a reflexionar sobre aquest tema, el català. També a debatre, a pensar i sobretot, quan acabem, a treure conclusions. Per parlar del català, tenim avui entre nosaltres els ponents que us presento i els que vull saludar. El molt honorable president Quim Torra, molt benvingut, és nascut a Blanes, llicenciat en Dret a la Universitat Autònoma de Barcelona, va exercir com a advocat i directiu de Winterthur Assegurances més de 20 anys i fou fundador de l'editorial A Contravent. També fou director del Born, Centre Cultural,
president de Sobirania i Justícia i president d'Òmnium Cultural, entre d'altres responsabilitats. Al maig del 2018, com tots sabeu, fou investit com a president 131è president de la Generalitat de Catalunya fins a la seva inhabilitació dictada pels tribunals espanyols al setembre de 2020. Darrerament està sent convidat en moltes poblacions per parlar de la situació del català, amb una conferència que titula Si la llengua falla, fallarà tot. Molt benvingut. L'Alina Kayal, benvinguda, és nascuda a Damasc, a Síria, és llicenciada en Turisme i Relacions Públiques per la Universitat de Damasc. Va arribar a Girona fa uns 25 anys, parlant anglès, francès i àrab, però ni un borrall de català. Va crear la seva pròpia empresa de roba esportiva, fabricada a Catalunya i que exporta arreu del món. És membre activa de FIDEM. Molt benvinguda. Gràcies, Mercè. Levdokim Perevalski, en Kim, abreviarem, és nascut a Kiev, Ucraïna, i graduat per l'Escola i l'Acadèmia de Belles Arts de Kiev. És un artista reconegut arreu del món, com ho demostra que les seves obres estan a museus nacionals i col·leccions particulars d'Ucraïna, Rússia, Polònia, Estats Units, Canadà, Anglaterra, Portugal, Bèlgica, Holanda, Israel, França, Alemanya, Espanya, Catalunya i Girona. Va aprendre el català de gran i per amor. Molt benvingut. La Fariha Hayan, nascuda a Tazagin, al Marroc, va arribar de ben petita a Catalunya, és graduada en infermeria a la UDG de Girona i treballa com a infermera d'atenció primària per la Generalitat de Catalunya al CAP de Can Gibert del Pla. Com a idioma matern té el tamazic, tot i el català també. Molt benvinguda. Gràcies. Ara que ens coneixem tots i totes, podem entrar directament en la qüestió que ens ha portat aquí, el català. I en particular volem resoldre una qüestió molt important i que sovint és objecte de debat, que és el català una barrera per a les persones que arriben a casa nostra i la volen fer també casa seva, o més aviat es pot convertir el català en el pont que faciliti la seva acollida? Quines eines tenim per fer-ho fàcil? Existeixen aquestes eines? Les administracions i els administrats, tots nosaltres, les coneixem? Les fem servir, aquestes eines? O és una qüestió d'actitud, una qüestió de canvi de xip? Posa en risc la pervivència de la llengua el no prendre en consciència d'això? Què n'opineu vosaltres? Si us sembla, deixem que comenci el president, ell que no ha hagut de fer el procés d'adaptació. Doncs endavant. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. Gràcies als meus companys aquí de taula, gràcies Mercè, i sobretot gràcies a Girona Futur. Penso que es necessitava aquesta plataforma per tenir aquests espais de debat, de reflexió, per adonar-nos que hi ha molts temes que necessitem entre tots repensar-los. I penso que si en aquest moment hi ha algun tema que tot el país està repensant és què està passant amb la nostra llengua. Arreu hi ha debats, hi ha conferències, hi ha el Twitter que bull de moltes experiències. Penso que avui el més interessant serà escoltar-los amb ells més que a mi, perquè el que em sembla que sobretot hem d'entendre és la vostra manera que vau tenir d'aproximar-vos a la nostra llengua. A mi m'és fàcil dir
com a catalanoparlant, com una família de catalanoparlants, establerts a Santa Coloma de Farners des de l'any 1700, que per mi el català és com el meu paisatge, no? I no considero que ni el meu paisatge, ni les cases de Santa Coloma, ni la riera de Santa Coloma siguin cap obstacle ni cap barrera a ningú, sinó que formen part del que en podríem dir la meva manera de ser, que si ens poséssim una mica més acadèmic seria la identitat, no? I per tant no crec que cap identitat de cap poble del món sigui cap obstacle ni cap barrera a ningú, en absolut, no? És més, amb la voluntat crec que tenim tots plegats d'arrelar-nos a un lloc. Per mi és impossible aquest arrelament sense l'entrada, la gran porta d'entrada a qualsevol país que es coneix el seu idioma, no? Per mi és molt difícil que tu puguis capir i entendre tot el que significa aquest entorn en el que vivim, i que no sigui només una pura fotografia, sinó que vulguis entendre l'ànima d'aquella fotografia sense poder entrar, obrir la porta de la cultura i tenir accés a tots els seus escriptors, a totes les seves obres de teatre, a tota la seva cultura popular, a les grans obres d'art que han generat. Tot aquest món s'hi accedeix a través de la llengua, i a vegades penso que malauradament és una gran pèrdua per la gent que està en el nostre país, que no tenen accés a tota aquesta cultura que els catalans, ni millor ni pitjor que altres, però és la nostra, és la nostra petita aportació al que fa el mosaic dels pobles del món. Per tant, jo crec que, i segurament, no sé, m'agradaria molt escoltar-vos a vosaltres, per mi sobretot és una porta d'acollida, no sé, gairebé fent servir les paraules de la priora, bé, no sé, una mica la llengua com un monestir, un lloc d'acollida. Jo ho he vist sempre així, he tingut la meva única experiència, una mica sortint de Catalunya, va ser quan amb la meva família vam anar a viure un parell d'anys a Suïssa. Nosaltres ja vaig tenir l'oportunitat d'anar a treballar a la seu central de la companyia d'assegurances en la que jo treballava a Barcelona, a Winterthur, que està en la zona de parla alemanya. I clar, t'adonaves que si no aprenies l'alemany era gairebé impossible accedir a la cultura del teu entorn. Era evident, i en societats sobretot tan globalitzades com la Suïssa aleshores, el 2007, imagina't, fa gairebé 20 anys, doncs que amb l'anglès tenies un nivell, diguem, de poder-te espavilar, però si volies entrar en el que realment representava la cultura alemanya no era suficient. Ho dic perquè potser serà interessant amb algun també del turisme que ha arribat aquí a Girona, i tant com veiem que tot arreu l'anglès també està agafant una força que potser no fa 10 anys, sense el boom de les bicis, no tenia, potser també nosaltres ja ens hem de començar a plantejar quina serà també la nostra futura relació amb l'anglès. En fi, temes que deixo una mica per aquí, però intentant contestar aquesta primera pregunta de la barrera o del pont. Jo penso que sobretot és una porta. I tant que és una porta, perquè la primera porta és l'idioma, perquè sense parlar un idioma del país jo crec que és impossible integrar-te, és impossible entendre la gent, un simple dita amb l'idioma no podries entendre, perquè molta gent aprèn idiomes fora del país, però quan vens, quan empapes de la gent, de la cultura, fas casa, fas caliu amb la gent, i jo crec que és molt important. Clar, la meva experiència és molt diferent, suposo, dels altres ponents, perquè he vingut fa 26 anys. Girona no és Girona la que és ara, ha canviat moltíssim, està més obert, hi ha més possibilitat per aprendre idiomes, hi ha xarxes socials, hi ha internet, hi ha tot. Clar, el meu era anar amb un llibret petit, aprendre en 5 dies l'idioma, i anar agafant frases i
parlar amb la gent, però jo m'he sentit molt acollida, molt recolzada per la gent de Girona, per les famílies de Girona, i molt bé, molt contenta, molt contenta. I sigui raó que sigui aprendre l'idioma del país, que ha de ser el primer que s'ha de fer en un país, que sigui amor, que sigui econòmic, que sigui per necessitats, cadascú que posi l'ordre que vulgui per aprendre l'idioma, però és un inicial per estar i poder gaudir de la gent, perquè si no, no podríem tenir una conversa al 100% integrada i estar dins del país. Sí, sí. Bueno, jo he arribat també aquí bastant gran, i tenia 27 anys quan he començat a aprendre català. He arribat aquí perquè tenia un contracte amb una galeria i per això a mi m'ha costat una mica perquè no sabia ni una paraula ni de català ni de castellà, parlava una mica d'inglès i al final ja he conegut la meva futura esposa, que també en això, com diu, per amor, ja ha començat a aprendre català. I jo penso que aprendre l'idioma al país que vius és per respecte a aquest país, sobretot. Per respecte a la seva cultura i, evidentment, és per comunicar-se amb gent, per entendre la història, el passat d'aquest país, sentir-se còmode en converses amb la gent. Jo, per exemple, passava molt de temps tancat al meu estudi i tenia molt poca relació amb la gent i per això també el procés d'aprenentatge d'idioma, per exemple, anava molt llarg. Apuntat a uns cursos, per exemple, de català en Girona i això jo penso que és un pont que m'ha ajudat molt a obrir noves perspectives, trobar nous amics, també fins i tot mirant la tele o llegint començar a llegir llibres, diaris, ja sents més una part d'aquest país i jo penso que és molt important. Molt bé. Bueno, primerament, gràcies per convidar-me. Jo, com ha dit la Mercè, a casa meva sempre m'han ensenyat un idioma, que és l'idioma dels meus pares, que és el tamazight. De fet, he après l'idioma dels meus pares la primera vegada que també he après el català i el castellà a l'escola i estic molt d'acord, no crec que el català sigui una barrera, de fet és com un ampli ventall d'oportunitats que t'obre a conèixer cultura, gent, relacionar-te i de més. En el meu cas no considero cap barrera perquè no m'he trobat amb aquesta dificultat d'integrar-me ni res. I també crec que entenc la gent que ve de fora, que poder per així de primeres un idioma que no l'entén el pot veure com una barrera, però s'haurien de donar l'oportunitat d'entendre-ho, parlar-lo, per interaccionar amb la gent i sociabilitzar-se. Crec que és important que tenir una mica la ment oberta i integrar-se quan arribes a un país i fer una mica el punt de part seva de parlar-ho i entendre-ho. I així com digueu tots que heu de fer l'esforç per aprendre el català, que això és important, creieu que nosaltres, la gent del carrer, en fem prou per ajudar-vos? Ajudem o us perjudiquem amb el que fem quan us trobeu a la gent del carrer? Jo, sincerament, jo treballo en un CAP, en una consulta on l'àmbit on les persones, la població és molt diversa, molta diversitat cultural, i jo moltes vegades em veig que el 40% de les meves consultes són en castellà. I és un fallo meu perquè arriba una persona, poder per una vestimenta, un nom o un altre, i de primeres parlem en castellà. I jo crec que és un fallo que jo mateixa faig i molts companys també ho fan. És una manera que ja estàs com dient que ets el col·lectiu castellanoparlant, per tant, li poses tu mateix aquesta frontera i no parlen català, ja ells també se senten com un altre col·lectiu, diguéssim. I jo crec que nosaltres també hem de, com a població que ensenyem o que rebem la gent, hauríem de fer l'esforç de parlar en català. Jo també trobo que si és una persona que no t'entén,
seria més complicat de relacionar-te, però si t'entén perfectament, encara que et contesti en castellà, poder algun dia arribarà i et contestarà en català. I crec que a vegades ho fem de bona fe, perquè així la conversa és més fàcil, però crec que no els estem ajudant, realment. Sí, moltes vegades quan saben que tu ets estranger, de seguida te dirigeixen en castellà. I quan tu dius, no, jo fa molts anys que viu aquí, i tu comences a parlar català, a vegades persones segueix parlant amb tu en castellà. No sé per quina raó, és que pensen que per mi me costa més castellà, per exemple, que català, perquè a vegades la gent fa alguna pregunta i diu, no, per mi, si és possible, dirigeix millor en català. I, bueno, ja... Sí que és un costum, sí que és un costum que ho tenen per general. Quan te dirigeixes amb la gent i parlen, o com si te parlen en anglès, després també te segueixen en anglès. No, hauríem d'insistir, la gent d'aquí, en català, i des del bon dia començar i seguir. I a poc, perquè si no seria al revés, saltarem el castellà o si no un altre idioma que la gent parlés. No sé si ho fem, jo crec que és falta de respecte. No, hauríem de respectar tant el català i que la gent no es parla en un altre idioma, contestar en català i a poc. Perquè a vegades li contestem en castellà i a poc, com si ens entenguéssim millor. No, és que és veritat. I doncs no, català i bon dia. És com quan gent a vegades ve de fora, comencen good morning i la seguim en anglès. No, estem aquí. Bon dia i seguim. I això es diu així en català perquè és així, perquè és la lletra, perquè és la cultura, perquè som nosaltres. I començar a explicar des de l'idioma, de la simple paraula, començar a explicar la cultura que tenim des d'aquí. I d'aquí obrim un ventanal obert per explicar moltíssimes coses. Sí, aquest és un dels molls de l'ossos del que ens està passant. Jo, que també vinc d'una certa generació, educat en castellà a l'escola i sota el franquisme, encara vens una mica, i els pares, per ser educat has de contestar en castellà a les persones que arriben. No sé, hi havia com una mala idea que havies de parlar en castellà a les persones que s'adreçaven en castellà. Crec que això també és una dels grans combats que ara mateix tots plegats estem manant, de fer aquest canvi radical i de donar-te que si no som nosaltres els parlants de català els primers en donar-li valor a la llengua, si la fem tan accessòria que ens passem al castellà a la primera conversa, les coses accessòries se n'acaben per prescindint. Si tu no li dones valor, si tu no el fas útil al català, per què l'altre l'hauràs d'aprendre? I a mi aquesta reflexió que aquests últims anys s'ha anat imposant, amb tota aquesta idea subjacent sobretot del mantinc el català, crec que darrere del mantinc el català sobretot hi ha aquesta gran fortalesa de dir, a veure, per mi la llengua és important perquè em defineix a mi com a persona i amb tot el que significa. Per tant, jo vull donar-li aquesta importància, vull que sigui valorada, vull que l'altra persona també sàpiga que per mi és important el català i és més, que vull que ella també d'aquesta manera l'assumeixi. I per tant a mi això em sembla vital mantenir aquesta lleialtat lingüística, si voleu, el mantinc el català, perquè és un, com diríem ara, i utilitzant una expressió anglesa, un win-win, tothom hi guanya. O sigui, guanyes tu perquè estàs donant valor a la teva llengua i guanya l'altre perquè l'aprèn i perquè tu no estàs fent de barrera. Perquè llavors sí que convertim el català en una barrera, perquè no la parlem. Llavors qui escala aquesta muralla si nosaltres no som els que la parlem, no? Li estàs fent pràcticament impossible a la gent nouvinguda o a la gent que vulgui aprendre el català d'aprendre-la, no? I aquesta idea de donar valor a la llengua, que és important, no? I no sé, segurament tots recordareu els articles de la Carme Junyent i probablement el darrer, que va ser tan colpidor, el morir en català, haver de defensar morir en català. Bé, donar-li importància a la teva llengua perquè també quan arribi, perquè puguis morir en català, i perquè tinguis un entorn que t'entengui a l'hora que hi hagin fets tan vitals per tu com aquests. Jo penso que sobretot
és posar el català en el centre. Si realment l'assumeixes com que és essencial, no? Ara que amb la Covid vam aprendre qui eren les persones essencials, ara potser també hem d'aprendre que el català és essencial també, no? I que per tant estàs fent no estàs fent cap flac favor, sinó que te l'estàs carregant si et passes al castellà a la primera, si tens aquests hàbits d'adreçar-te en castellà inicialment, amb això no ajudes. Llavors, pel que comentaves d'educació, per l'educació que vas rebre, o per la que hem pogut rebre tots nosaltres, no seria una falta de respecte el continuar parlant en català o no parlar-li en castellà a aquella persona. Ho veieu com una falta de respecte, el no canviar d'idioma? Ja ho he superat, aquesta concepció. Perfecte. M'ha costat, perquè crec que ens costa, però sí, no. Precisament per això, perquè jo no vull que l'altra persona es pensi que la meva llengua jo no li dono valor, o que l'aparto de la meva llengua gairebé, no? O que li faig accessòria. Jo acostumo a dir que els catalans, en molts àmbits, malauradament, segurament sortirà de la conversa, la nostra llengua ja viu en el desert, no? Jo dic àrees de desertització del català, on ja no existeix la nostra llengua, no? I en els jutjats, als grans mitjans de comunicació, en llocs importantíssims per un món global on l'audiovisual ho és tot, no? I sobretot per les nostres generacions que venen al darrere, els nostres nois i noies i els nostres joves, que s'han trobat en una globalització que no està ajudant a que el català puguem tenir, perquè no hi tenim una presència massiva ni tenim eines que obliguin a aquesta presència, no? I això també ja suposo que sortirà en la conversa, quines eines tenim per fer obligatòries determinats mandats que ens ajudarien com a mínim a no patir per la supervivència del català, que ja seria una gran cosa. Però certament jo això ja intento mantenir el català, no sé si vosaltres també heu vist que això està passant més. Sí, ara més, i jo ho diré de les dues parts, si és com de fora de Catalunya o siguent gironina, estan aquí dirigint a la gent en català. Jo intento sempre parlar a la gent en català, perquè li dono valor a l'idioma. Intento facilitar i ajudar a la gent que entendre. I jo crec que hi ha d'haver-hi un procés per dirigir a la gent, que sigui a nivell quan arriben els nouvinguts aquí, des del primer pas, començar a ensenyar-los en català, a les classes, portar-los a escoles, després trobar feina, ajudar a tot, però aquest procés que sigui des del primer moment, que sigui en català. De cap de les maneres que canvi de línia. Molt bé. I Quim, quins motius hauria de tenir algú, en Quim, per aprendre i parlar el català a Catalunya? Creus ha de ser el respecte, l'amor, la cultura, la curiositat, la necessitat? Hi ha tot. Jo penso que absolutament tot. Hi ha amor i necessitat. I, esclar, si una persona vol viure, clar, només els turistes i ocupants que no parlen l'idioma del seu propi país. Pues, una persona que vol viure has d'aprendre idioma, com ja he dit, respecte a aquest país, però també per a ella mateixa, perquè t'obrirà moltes portes i tu sentiràs integrat a la societat i ajudarà a entendre moltes coses. A veure, sentiràs més a casa i no sé ni com explicar-ho, però clar, moltes vegades la gent que comença a parlar català evidentment costa molt i per vergonya ells intenten parlar un altre idioma per no ensenyar que no saben encara. Pues, per exemple, un exemple que ara per exemple, passa en Ucraïna, que el país està en guerra i hi ha molta gent que tota la vida parlava en rus, ara comença a parlar ucraïnès. I ucraïnès ha posat un cartell que posa el vostre russoparlants, el vostre ucraïnès és fantàstic, perquè la gent escriu faltes, però tothom anima que parlen i així ja a poc ja sortiran i important animar
i ajudar aquesta gent. És com, per exemple, jo tinc classes de pintura i dibuix a Celrà, porto, i tinc alumnes que és d'Argentina, dels Estats Units, i ells ja començaven a parlar en castellà, però tot el grup, els altres alumnes m'ajuden i nosaltres a poc expliquem, però parlem català. Aquí, i ells ajuden i amb totes les paraules que falta repeteixen 2 i 5 vegades i si no intenten explicar d'una altra manera, però que la gent practica la llengua, que jo penso que això és tenir paciència i ja... I creieu que la gent de peu motivem que parleu el català? O sigui, si et veiem amb dificultat, diguem, sí, continua parlant en català, o no, doncs si parles millor en castellà, parla castellà. No, jo penso que generalment sí, la gent que conec jo ja animen, no? Sobretot, suposo que és més a les ciutats més grans, com Barcelona o Girona no tant, però que es nota més que la gent canvia l'idioma, que parla més castellà, i per exemple si nosaltres ja pugem a Camprodon, doncs allà hi ha quasi tots estrangers que hi ha, fins i tot sud-americans, ja canvia i comences a aprendre català. Hasta el xino que tenia aquest basar ja parla català perfecte. Un gran exemple. Sí, que és un exemple així una mica estrany, no? Però parla català... Estrany no, hauria de ser. Perquè hauria de ser, perquè li posem un nom estrany a una cosa que hauria de ser. Perquè està aquí i la gent del voltant són catalans. Hauria de ser l'idioma. Sí, aquest està ben integrat. I els seus fills tenen Núria i Jaume. Més català impossible. Sí, bueno, jo penso una mica igual que ells. Jo crec que per aprendre un idioma, una llengua, sigui d'on sigui, sempre és la pràctica. Practicant, al final acabaràs parlant d'una manera malament o més bé o més malament, però l'acabaràs parlant. I el que deies, si és una falta de respecte, jo crec que no és una falta de respecte sempre i quan que l'altra persona, el receptor, t'entengui. Perquè si t'entén, doncs la comunicació seria més bona. Hi hauria una limitació si l'altra persona no t'entén i tu segueixes parlant en català. Allà sí que seria una mica dificultat. No sé si seria una falta de respecte, però la dificultat estaria allà a l'hora de conversar. Però jo crec que parlar, o sigui, el diàleg és quan s'aprèn un idioma. No l'aprendràs escrivint ni parlant. Molt bé. Pregunta. Així es podria ser que part del problema de que potser no es parli tant el català o que s'hagi anat no oblidant, perquè tampoc vull parlar d'oblidar perquè encara en són molts, sigui perquè no sembli necessari per a la vida quotidiana, que la gent vegi que quan parlo castellà ja me contesten en castellà, per tant ja no tinc necessitat. És possible que sigui això? Que per la vida quotidiana ja no tinguem la necessitat de parlar en català? És una de les causes, certament, però potser si aixequem una mica més la mirada, jo, arran d'aquestes converses que vaig fent per parlar del futur de la llengua, m'he atrevit a dir quins són els... per què hem arribat a aquesta situació, no? Jo, per mi, primer, no hem estat capaços, en aquests anys d'immersió lingüística, de revertir la situació de desnormalització en la qual partíem acabat el franquisme. No ho hem aconseguit. I després podem esbrinar i mirar quines causes, no? Però em dóna la sensació, i jo poso dos exemples també potser us poden ajudar a vosaltres, perquè us adoneu del tall que va suposar la Guerra Civil a Catalunya. L'any 1938, en plena Guerra Civil, es va celebrar encara el Dia del Llibre a Catalunya. Sabeu quin va ser el llibre més venut? L'Home, de Mercè Rodoreda, una novel·lista que aleshores tot just començava a apuntar. L'any 39 es va celebrar el Dia del Llibre, ja sota el nou règim franquista. Sabeu quin va ser el llibre més venut a Catalunya?
els discursos del caudillo. No? Sí, la diferència que hi ha entre l'home de Mercè Rodoreda, els discursos del caudillo, t'ha de fer pensar què va passar aquí, no? I l'altre, molt important, és que l'any 36 a Catalunya es van editar al voltant de 800 llibres en català. Per tornar a editar 800 llibres en català vam haver d'esperar el 1977, del 36 al 77. És a dir, bé, tot això, i a pesar també d'una onada migratòria molt important dels anys 60, certament l'ús social del català encara estava, diguem, al voltant d'un 50-60% del total de la població catalana. Per tant, l'ús social del català, que potser és el que més ens importa ara mateix, estava en una situació d'un equilibri precari, però buscàvem aquella normalització i pensàvem que a través de la immersió lingüística a les escoles i amb les noves generacions que es anirien incorporant, doncs podríem revertir aquella situació. Però què ha passat mentrestant? Ha passat que ens ha enganxat una globalització que no ha jugat a favor, malauradament, en moltes coses sí, però ens trobem que ara les grans llengües d'oci, d'entreteniment, no se sent bé? Sí. De diversió del nostre jovent, no? Són les grans llengües universals, és a dir, són l'anglès, és l'espanyol, és el xinès, no? És l'àrab, però no... Si França pateix, l'estat francès pateix pel futur de la seva llengua, imagineu-vos nosaltres, que vivim a l'intempèrie sense un estat que ens protegeix. I per tant, aquesta globalització per mi ha sigut una altra trava immensa per poder arribar a una normalització que havíem tingut fa menys de 100 anys. I l'altra, que les successives onades migratòries que han arribat al país, i benvingudes siguin, no hem tingut les eines per poder també a tota la gent que ha vingut a treballar a Catalunya i que ha vingut a guanyar-se la vida aquí, doncs de poder-los explicar qui som, què volem ser, quines eines tenim. Vull dir que penso que també han sigut... Fa 20 anys érem 6 milions, som 8 milions en aquests moments al país. I senzillament no tenim eines suficients com per poder explicar a tota la gent que ve i que té tot el dret del món a guanyar-se la vida aquí a Catalunya amb nosaltres, a explicar-los qui som, per què volem ser qui som i per què volem que la nostra llengua sigui la llengua d'ús social de tots. I més enllà de si nosaltres tenim errors personals, perquè jo estic amb la campanya Mantinc el català al 100%, sense cap mena de dubte, i amb voluntariats de la llengua i amb tot el que puguem fer. Però també hem de ser molt conscients que hi ha uns factors que ens han enganxat en aquest segle XXI i que fa que la nostra situació, que sobretot sense tenir un estat propi, perquè un danès no s'estaria fent, o sigui, a Dinamarca no hi ha aquestes xerrades pel futur del danès, per entendre'ns, no? Nosaltres que volem aspirar a ser la Dinamarca del Sud, hi ha una petita cosa que ens falta i és que tenir un estat propi, senzillament és això, no? Però, com que aquest tema intentem com no parlar-lo, diem, bueno, què podem seguir fent i què... Doncs és difícil perquè a Dinamarca, i segur que encara tenen més emigració que nosaltres, però tenen la consciència, tots els danesos, que al tenir un estat el seu idioma està protegit. I com que nosaltres no ho tenim, tenim aquesta sensació d'orfandat i de que i ara què fem? I ara això està patant, i ara ha patat la immersió lingüística, i ara l'escola, i ara només parlem un terç de la població en català. I realment és angoixós quan sents dir això, o les generacions que venen que mira, que nosaltres, bueno, vosaltres sou molt joves, però vull dir que jo ja tinc una certa edat, però que dius, home, els nostres fills, els nostres nets, que és on ens estem jugant el futur de la llengua, com ho podem fer quan tot l'audiovisual, el món audiovisual, el món de les xarxes, estàs permanentment connectat amb els grans idiomes, no? I aquí, perdó, ja acabo,
però també hi ha un tema que m'agradaria que sortís, que és en aquelles situacions en les que, com que tu mai estàs en una situació d'igualtat amb el castellà, a vegades hi ha una situació de domini del castellà sobre tu, en el sentit de que, per exemple, vas al notari, vas a un jutjat, vas a un hospital, i et trobes el metge que et parla en castellà, et trobes el notari que et parla en castellà, i tu estàs en una situació com de dependència, en el sentit de dir, ara no se m'enfadarà el metge, no? Ara no se m'enfadarà el notari, ara jo no sé què. I llavors aquí, els catalans, tenim, bé, no sé, deu ser aquesta marca de l'esclau de fa segles, tenim ens rendim també i passem al castellà, no? Amb la qual cosa tornem a crear-li una barrera en aquella persona perquè pugui integrar-se. I així com també hi havia aquest tema de si som educats o no som educats, hi ha aquest tema també de la nostra, diguem, poca força i confiança en nosaltres mateixos, a vegades. Això m'ho he trobat a Barcelona a vegades quan parlava amb gent i em diuen... Amb empresaris, no? Sí, me deien, no, és de poble parlar català. Perdona? Encara hi ha això, no? I això afecta molt a la gent. Per això hem de trobar les eines i fer una estratègia des de que ve la gent, des de que ens dirigim a la gent. No tindrem aquest comodí que podríem dirigir i parlar en castellà. S'hauria d'establir unes normes de fer com altres països. Potser no ens podem comparar com a Alemanya, però clar, quan van a fer el DNI, entren en una feina, hi ha un procés de coses que hi ha un mínim de test que s'ha de fer, que sigui el nivell 1 o el 2 o el 3, però per entrar en una feina, per entrar en una escola i ajudar nosaltres des d'aquí. Segur que no serà fàcil, però hi ha d'haver-hi unes eines que nosaltres, i el mínim que podem fer, però estem allà, però que estem, no baixem de la guàrdia. Si entrem amb el metge, no. Si ell m'entén en català, jo crec que hauria de continuar en català, no canviar el castellà. Perquè imagina't que el castellà és l'anglès. Canviaria? No. Seguiria en català. Doncs jo crec que és això. Entre tots hauríem de fer-ho. Però sobretot establir a les escoles, al govern, les feines, tot. I començar des de zero i anar fent, i anar fent, i anar fent. Pots dir a mi que pateix. Alguna cosa a dir? Jo volia afegir una mica el tema que ha dit el senyor Quim, el de digitalització. Jo crec que hi ha una manca molt important de temes de plataformes en català. Temes de veure pel·lícules en català, sèries en català, llegir llibres, programes en català. I crec que ara anem una mica força curts en aquest tema. Clar, és un tema que tothom toca, dels petits als més grans. I és el dia a dia. I crec que aquí sí que és una eina que s'hauria de potenciar. Per tant, podem dir que la presència de tant contingut en castellà està desafavorint el català? I tant. Sí. Jo sí. Sí, perquè és difícil per al català i el castellà, perquè clar, estan agafats. És que la gent és el comodí que té. Clar, que no m'entén en català, doncs ja està, ja en castellano ja nos entendemos. No hauria de ser així. I que és tan abasegadora la presència del castellà en tot, és a dir, els nostres nois i joves, a la que surten de l'aula, no dic de l'escola, de l'aula, clar, és que tota la resta ja, per divertir-te, per la música, per passar una estona, és a dir, tot l'oci, tot l'entreteniment, que en aquests moments és audiovisual tot, no? Tot és en castellà i en anglès, no? I posa't també, si nosaltres, a vegades, dic nosaltres en general, doncs canviem el castellà per aquesta situació de submissió, o de dir, ara no faré que el metge se m'enfadi o l'infermera no em deixi passar perquè parli en català, no? Doncs imagina't, en un entorn d'adolescents en el que pugui haver-hi un noi o una noia catalanoparlant, però que davant de tot el grup se senti amb aquesta incomoditat de dir ara seré jo el que aquí ara demanaré en català quan tots estem jugant en castellà i ens ho estem passant tan bé, no? I em senyalaran a mi com mira el català núfol. Vull dir, això també està passant, no? I tot això és complicadíssim. Per això a mi podem parlar molt i ho hem de fer, de què ha passat a les escoles, de que si els programes d'immersió no han funcionat, però no n'hi ha prou ara tampoc amb que les escoles facin un pas endavant, senzillament. Vull dir, jo, si m'he engrescat a donar xerrades i vaig on pugui per parlar de la llengua, dic, necessitem un salt col·lectiu. Quan
menys d'un terç de la població del país està parlant habitualment el català, és que estem en emergència lingüística, Menys d'un terç, en aquests moments, d'ús social, de que naturalment tu t'adreces a algun català. Hi ha dades de Catalunya, però de Girona, per exemple, per ubicar-nos, no n'hi ha de Girona en concret. N'he buscat i no n'hi ha per ciutats o per zones. Segur que no. De tota manera, jo mateix, que visc en un entorn a Santa Coloma de Farners, no? I dius, tu rai, no? Girona rai, Santa Coloma de Farners, encara més rai, no? Doncs, de rai del tot, no. Sí i no, és a dir, també hi ha hagut una gran emigració, però mira, la meva dona que fa classes de reforç i voluntariats i m'explica també una mica la situació, o jo mateix, o sigui, jo puc anar caminant per Santa Coloma i nens que han vingut de diferents països de l'est, del món àrab, etc. O sigui, allà la llengua de relació és el català, perquè parlen idiomes diferents. Llavors el català aquí pot fer aquesta funció, una mica com l'anglès als Estats Units, tenint en compte totes les quantitats de llengües que es puguin parlar allà. Però això pot passar-nos a Santa Coloma, però això ja no ens passa a Mataró, per entendre'ns. I ja estic posant una ciutat de 100.000 habitants. I diré a Girona, perquè Girona també, vés a segons quins barris, i em sembla que també és important que a Girona encenguem l'alarma del que està passant, i segurament ho sabreu millor que jo, no? I ja per descomptat anem a les àrees metropolitanes, on si abans vostè s'alertava del 30%, les dades que surten de Santa Coloma de Gramenet és que estem a un 10% de catalanoparlants. Vull dir que per això la situació és una situació per mi d'emergència lingüística que requereix d'una voluntat col·lectiva en aquests moments. I això també passa per la responsabilitat personal, de dir jo em mantindré lleial lingüísticament, jo defensaré la unitat de la llengua arreu dels països catalans, si s'ataca al País Valencià ens ataquen a nosaltres, i tenir una mica aquest estat vigilant de la llengua. Fa uns dies llegia una notícia que deia que només en els caus i extraescolars un 54% es parla en català. En els caus i esplais, que és una mica allà on sempre hem tingut un... Sempre havia estat 100% amb les cançons, els jocs, tot era català, i ara estem en un 54% només. I això, clar, contra tot això, perdó, és molt més interessant que parlar vosaltres, però contra tot això tenim, tu vas a la televisió, intentes passar totes les plataformes digitals, Netflix, Disney, tot el que vulgueu, i tenim ara el 3CAT, l'única plataforma digital en català és el 3CAT, intentes buscar una pel·lícula doblada al català i troba-la, o subtitulada també, i per tant tot aquest món fa que la nostra llengua es vagi asfixiant, anem desertitzant el català. I clar, respecte a uns anys 30, fa 100 anys, quan la llengua social era pràcticament del 100% de la població o d'un 90%, també hi havia hagut onades migratòries, però posem d'un 90%, però clar, la comunicació es feia a través d'altres mitjans, i era molt més local tot plegat. Aquesta globalització, jo penso que per llengües minoritzades com la nostra és una estocada més. No sé com ho veieu, també perquè vosaltres teniu aquesta visió una mica també més internacional, no vulgues o no? Doncs el més motiu, més alarmant de trobar les eines i començar a treballar fort des d'un mateix i començar a establir unes normes des d'educació, activitat, intercanvis culturals, hi ha moltes coses. Segurament s'estan fent, però encara més, perquè si no en tenim prou, però s'ha de fer molt més. Sí, jo també penso igual. Activar totes les eines possibles per posar més interès, que la gent té més interès per aprendre, que la gent no té por, que la gent veu
que és una necessitat, que la gent, no sé, una manera que participa més, no?, amb la llengua. No sé, a tot l'àmbit, des d'hospitals, escoles, per exemple, on jo treballo a classes de pintura i dibuix, o a tot arreu. I jo penso que activant és com una bola que cada vegada serà més gran i suposo que no sé eines exactament quines pot afegir, però bueno, has de posar gana i tot és possible per... Ganes, perdona, de les dues bandes, sí, exacte, dels catalans com sí, els nouvinguts, perquè els catalans també han de posar ganes i no saltar a l'altre idioma, que és molt important, que no ens cansem, sí, que no, i després la gent que dirigeixi en català. Sí, I que, sí. Sí, exacte. I enganxar la gent, explicar-los la cultura, que és sí, maco començar, per sigui el motiu, tornem a la primera pregunta que has dit, Mercè, sigui el motiu que sigui que la gent ha vingut, amor econòmic, tot, que hi hagi un motiu és l'idioma, perquè d'aquí t'obrirà per començar tot. Sí, no, i que la gent que entén que si ells volen viure, per exemple, quedar viure a Catalunya i que és necessari saber aquesta llengua, absolutament. I és igual nivell, no? Però és millor, evidentment, nivell millor, però és fer un esforç que la gent, que la gent veu que necessita posar esforç de la seva part també per aprendre aquesta llengua. Si no aprenen l'idioma, no aprenen la cultura. Sí. És que l'idioma és cultura. Exactament. Però en canvi, i per què tanta gent no el parla? Perquè no li interessa, perquè li han posat fàcil amb un altre... perquè li han posat fàcil parlar en un altre idioma, perquè no li interessa. No l'han trobat l'interès per parlar idioma. Per això nosaltres hem de crear aquest interès que la gent volgués parlar. Des de simple cançó, quan li canti a un nen petit, el Joan Petit com balla, que aprengui l'accent, que aprengui per què, que aprengui què és el tió, això estem ensenyant idioma i cultura i país. I que s'enamorin més. I així en tindrem més gent. Arija? Sí, bueno, estic totalment d'acord. Si em permets, te treuré un moment la feina. No penseu que hi ha una gran diferència entre diferents municipis o la gran ciutat de Girona? Perquè jo realment tinc família que estan en municipis tipus Arbúcies, Manlleu, i el català és el seu dia a dia. I jo no sé què és el que estem fent malament en quant a la ciutat, que no parlem gaire el català. I allà a municipis, una tia vull dir que poder té més de 60 anys i parla català. I surt al carrer, se'n va a la botiga, li parlen en català, va al metge, li parlen en català, fan activitats culturals en català, on hi ha una cohesió social de tots els col·lectius de tota la immigració. I crec que hi ha alguna cosa que poder estem fent malament, que parlem més en castellà. Que des d'aquí l'extrem dir una cosa. Hem estat molt influïts per la gran capital, que és Barcelona. D'acord. Doncs per la gran capital, que és Barcelona. Barcelona, l'altre dia escoltava una cosa que em va fer riure, però que en certa mesura crec que el president no entendrà el que vull dir. Un em deia, és que vosaltres sou la resistència, sou els gals de Catalunya. Parlava de Girona, de la província de Girona. Aquí encara mig conservem això. Jo soc de pares andalusos. Els meus pares són andalusos, eren andalusos, pobrets. Ara ja no estan aquí, no? Però el meu entorn aquí m'ha obligat, des de petit, a aprendre l'idioma, perquè, entre altres coses, m'ha fet fàcil tot el que més. O sigui, aprendre l'idioma del país on vius t'ho facilita tot. Això és el que hem de fer entendre nosaltres a la gent que ve i hem de facilitar nosaltres des d'aquí. O sigui, ningú trobaria estrany, per exemple, que a Itàlia se n'anés a treballar algú i no aprengués l'italià, perquè als 3 mesos segur que l'està xaporrejant. Les grans migracions espanyoles a Alemanya, al cap de 3 mesos aquells obrers espanyols parlaven alemany. Doncs això és el que hem d'aconseguir aquí, o sigui, que la gent entengui que és necessari, però per un tema de comunicació entre nosaltres, o sigui, és una eina indispensable. I per entendre'ns aquí s'ha d'aprendre l'idioma. I l'idioma, com deia la Dina, els idiomes són cultura.
sigui, encara em resulta incomprensible pensar que hi pugui haver gent que digui no heu de parlar el vostre idioma perquè és una part més de la cultura global. O sigui, parlar català, jo tant de bo sapigués parlar euskera, gallec, català, però per què? Perquè és cultura, perquè jo em sento fantàstic. Quan anem d'excursió a l'estranger, tots intentem parlar anglès, te'n vas a Àfrica a veure Kènia, i l'idioma allà, a part del suahili, és l'anglès, mires de parlar en anglès, perquè si no t'entenen. Doncs, d'alguna forma, això és el vehicle. L'idioma és el vehicle, perquè tots ens entenguem, no? No sé si toca obrir torn de paraules, no? De moment? Ja estaves? Sí, ja està. Deixeu-me dir una cosa, el que comentava ara en Santi. El català és una cultura o és una identitat? És la nostra identitat. Clar que sí. Exacte. Seria una mica ara entrar en... però recordo les paraules de Joan Fuster, no? La meva llengua és la meva pàtria, i també hi ha qui et pot dir, escolta'm, però perquè aquesta cultura es transmet i s'arribi a tothom, qualla amb una expressió determinada, que és la llengua, no? Per tant, em sembla molt subtil aquesta... Perdona, però a mi em sembla molt important el que tu ara deies, i aquesta graduació que feies dels municipis més petits, on és més fàcil, no? I si t'hi fixes, em dóna la impressió que és senzillament per la necessitat, perquè és evident que en un municipi més petit, on ja hi havia un ús social de la llengua molt més ampli, d'uns 70-80%, doncs, clar, la interacció és que al final necessites parlar en català, no? I això és el que no està passant. No està passant, no és necessari parlar en català per res, vull dir, és que malauradament és així, no? I per tant, i aquí sí que també és cert que dius, bueno, prou de lamentar-nos, què podem fer nosaltres, els que estem aquí, doncs parlar la llengua, no? Hi ha una frase molt bonica de l'Isabel Clara Simó, una novel·lista catalana, que diu, enguany em proposo fer una cosa molt important per la meva llengua, parlar-la. No? Clar, o sigui que diguis que el més important que tu pots fer per la teva llengua és parlar-la, ens ho posa bastant fàcil els catalanoparlants, que dius, mantenint-te amb lleialtat lingüística amb la teva llengua, doncs segur que en el teu cercle ja comences, no? Imagina't tots els que estem aquí, que sortim d'aquí i només parlem en català, sempre, no? Doncs ja estem fent molta acció, no? I això ja no seria tan, ja no passaria, no? Imagina't si tots els catalanoparlants de Girona parlen sempre 24 hores el català, doncs farien que tot l'entorn es mogués, perquè començarien a haver-se de moure. I en aquest sentit reconeixem que nosaltres som culpables, i segur que tots vosaltres parleu en català sempre, etc., però veiem en general que la llengua també a vegades estigui passant per aquest sotrac. Els nostres pares, jo a vegades penso, en el meu cas, clar, aquí amb la guerra, el franquisme, el no sé què, el català queda prohibit, s'anul·la tot, res d'ús públic, cap llibre, zero, tota l'escola en castellà, etc. I dius, com és que parlem en català? Doncs perquè els nostres pares van decidir i els nostres avis parlar-lo. I per tant l'equivalència és aquesta, no? Dir, molt bé, estem fatal, però si el parlem, com van fer ells en una situació molt més difícil, on fins i tot te la jugaves en segons quines ocasions, doncs, home, no sé, és que ara no estem sota una pressió d'una dictadura, no? I per tant, siguem una mica coherents amb el tema del mantenir el català, em sembla molt important. Llavors està clar que estem tots cridats a mantenir el català, a cuidar el català, però què creieu que la política lingüística de l'administració hauria de ser més dura, més restrictiva, que hauria d'incloure el procés d'acollida una política lingüística més impositiva? Perquè l'administració, evidentment, també ha de fer la seva. Fins ara hem parlat molt dels nouvinguts, dels que estem a carrer que parlem català, però i l'administració, què en penseu? Que parlin ells. Jo després.
Mira, per exemple, puc dir que jo penso que, bueno, tota la política i la lingüística que està molt bé, funciona molt bé, però, per exemple, ara també, si agafem el cas de la gent que ara ha vingut, per exemple, molta gent d'Ucraïna, per tota Europa, i fan cursos, pues, la diferència, per exemple, si aquí no és tan obligatori, hi ha gent que pot estudiar, si vol estudiar, si vol no, doncs a Alemanya, per exemple, per tenir-lo als papers i tot en regla, només el primer dia que tu arribes, t'organitzen, alemanys mateix t'organitza la vida. Primer tu has d'anar a fer cursos d'alemany. 5 dies a la setmana, 3 hores cada dia, o 4 o 5, i fins i tot hi ha uns vacances que tu no fas, i així al llarg de gairebé un any, i vull dir, des d'entrada la gent, si volen o no volen, però si vol formar part d'aquest país, si vol tenir papers en regla, automàticament ell va i estudia idioma. A part d'això, evidentment, els cursos que traduïa jo aquí per la gent que ha vingut d'Ucraïna, el curs aquest que explica com és aquest país, el seu sistema, i que la gent entén on ha arribat ells, no? Però això és molt important, la llengua, perquè això dona, és el primer que necessita la gent per entendre on són, per comunicar amb una altra gent, per llegir mínimament, en principi, i després, clar, la gent s'estudia per al seu compte, per exemple, a un altre nivell, però jo penso que això és molt important. I podia ser, bueno, a Alemanya és molt obligatori així, però clar, suposo que hi ha unes altres eines que podia ser voluntari, però la gent veu que és absolutament necessari per a algú. No sé, és la meva opinió. Bueno, jo crec que és molt lícit, no? Quan vas a un país que et demanin un requisit que és un nivell, encara que sigui bàsic, de català. I jo com a experiència, jo estic opositant per una plaça a la Generalitat i un dels requisits és el català. Sí que pots fer el nivell més alt per tenir més mèrit, però el requisit, i jo trobo que és lícit, estàs treballant en una comunitat on la majoria dels parlants són no català parlants, i que demanin aquesta. I gràcies a això molts andalusos, molta gent de fora hi està parlant el català, però també trobo que s'hauria d'invertir més en cursos i en coses lingüístiques, perquè la gent ho trobi una mica més fàcil d'accedir-hi. Puc fer una intervenció un moment, que crec que ens estem oblidant potser d'una cosa. És que ara tenim gent que està en contra del català. O sigui, ha sorgit, el president vostè deia, fa uns anys enrere no teníem aquest atac constant d'uns partits i d'una gent que s'han coordinat molt i molt bé per anar contra tot això. Aleshores, clar, jo tinc ara gairebé 56 anys. Vaig començar a estudiar que encara estava el Franco viu, però després ja la immersió va funcionar durant molts anys. Ara algú ha decidit que no ha de funcionar això. I atacar, clar, la percepció de molta gent que ve de fora s'ha cregut que no és necessari, s'ha cregut que la nostra llengua és impositiva, que castiguem els nens en el pati si parlen en català, això ho han explicat dirigents, i no estan facilitant. Jo crec que ens hem oblidat també, l'administració pot fer moltes coses, jo soc servidora pública i us asseguro que ho intentem els 21 dies de parlar en català, de la gent parlant en català, però tenim uns jutges que han decidit que no, que el català no és benvingut i aleshores ens ataquen judicialment. És molt difícil posar eines des de la nostra administració quan tens uns jutges a darrere que te les estan intentant matxacar. Aleshores jo crec que ens havíem oblidat d'aquesta vessant, o sigui, no la cultura, el respecte al nostre, sinó que tenim ara mateix a tota una maquinària que va contra l'idioma perquè sap que som identitat. El nostre idioma és la nostra identitat, la nostra cultura, la nostra raó de ser, i per aquí van, per destruir-nos. Gràcies, Montserrat. Estaves parlant... No, ja sé, he acabat. Sí? Tens alguna cosa a dir? Jo crec que ja ho han dit i ja ho hem dit abans. Molt bé.
fixar unes normes que s'haurien de posar i fer, normes, un procés, perquè jo he estat també a l'aula d'acollida quan venen els nouvinguts de traductora allà i s'hauria de posar més el català, perquè clar, l'idioma que es parlava amb els familiars i amb la gent, per exemple, quan arribava el nouvingut i me cridaven per fer la traducció, a tothom es parlava en castellà, perquè els familiars tot està, perquè era més fàcil. I això no hauria de ser així, hauria de ser el català. Jo torno una mica amb la diferència entre Dinamarca i Catalunya, si em permeteu, és a dir, la nostra precarietat absoluta en aquests moments és brutal i tot ens acaba portant a aquesta manca d'eines, d'eines i de recursos, en definitiva. D'eines perquè no tenim competències, és a dir, nosaltres, com a súbdits del rei d'Espanya, tenim l'obligació de conèixer l'espanyol, però a Catalunya ningú no té l'obligació de conèixer el català, no existeix aquesta obligació. Partint d'aquí, no? I l'altre també és de recursos, és evident que falten que les aules d'acollida estiguin molt millor, és evident que necessitem, però no tenim recursos, però tenim un dèficit fiscal de 20.000 milions d'euros i per tant tot això va fent que la solució sigui una determinada i si no l'aconseguim doncs tenim seriosos problemes i de desaparèixer fins i tot. M'ha semblat molt interessant, jo sempre també poso el quart greu problema que tenim ara mateix els catalans, la desertització, el País Valencià i les Illes, el problema amb la immigració és que tenim un sector de compatriotes nostres que estan en contra de la llengua, és així, i els tenim representats al Parlament, a més, vull dir que això vol dir que hi ha un percentatge important de la nostra població que no vol parlar la llengua, no vol, és més, fa tot el possible perquè aquesta llengua tendeixi a l'extinció. I això certament és duríssim d'acceptar, no? Que penses, home, pot haver-hi un danès que estigui en contra de parlar el danès, doncs resulta que tenim catalans que estan en contra de parlar en català. I això, jo sempre dic també amb això, i no sé, aquesta reflexió es va una mica per provocar, però que jo, escolta'm, a mi quan ara tot aquest debat sobre la migració i no sé què, dic, doncs benvinguda sigui la migració. El que a mi em preocupa no és un emigrant que acaba d'arribar i que si no pot saber ni on viu, perquè no tenim eines per explicar-li ni on viu. A mi el que em preocupa són catalans de 15 generacions de catalans que han perdut la llengua i han perdut la identitat i les arrels. Aquests em preocupen molt i que a més estan jugant la partida dels nostres adversaris, no? Aquests són els que han renunciat a la llengua, s'han desarrelat de sobte, viuen en un país on no volen, han fet tot el procés invers al vostre. En aquest país existeix, o sigui, podríem tenir aquesta xerrada amb 3 persones que estarien completament al revés que vosaltres, no? Per això el vostre exemple em sembla sensacional, no? I és l'exemple normal, tampoc. Us vull felicitar, però alhora em sembla molt normal. Clar, és que no, per què li podem posar el nom que és no, és lo normal, és el procés normal de tenir això, però alhora tenint en compte que catalans, insisteixo, de moltes generacions de catalans doncs han fet un procés d'abandonament de la llengua, em sembla, vaja, de la nit i del dia. Doncs molt bé, no sé si voleu dir alguna cosa per tancar ja. La priora, quan acabem? Voleu fer alguna conclusió? Si no, diré jo algunes frases que heu dit cadascú. La Lina diu, sense aprendre l'idioma no és fàcil la integració. En Quim ens deia que l'idioma és l'ànima i és el que ens fa arribar al respecte per al país i la cultura. La Farija no és cap barrera, sinó tot el contrari, establir una relació ferma amb el país d'acollida. Adreçar-nos en un idioma diferent al català als interlocutors és un error perquè sovint, no ho entenc, el que has posat aquí, perdona. Proposem... Exacte, perquè sovint, m'he imaginat el que diu, proposem que és una falta de respecte fer-ho en castellà. En Quim Torra
ens ha deixat frases com la llengua és una porta d'entrada que ens obre a un accés a la cultura, a la nostra cultura. Si la llengua falla, falla tot. Puc fer una precisió? Aquesta no és una frase meva, és una frase que jo utilitzo molt perquè és una Fabra de la persona que jo més admiro. Que fantàstic. Que és Pompeu Fabra. Fabra també va ser molt... Fabra és el que normalitza la llengua, gramàtic, lingüista, però va ser una persona molt compromesa amb la llengua, també políticament i el que diríem d'una manera cívica. I en un moment determinat a Fabra el fan membre de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua i ell va rebutjar el que tothom podria considerar que era un gran honor, no? I diu el següent, diu: m'era evident que jo m'havia convertit en una espècie de símbol de la llengua i si jo fallava, fallaria tot. I si falla tot, perdó, si jo fallava, fallaria la llengua, i si falla la llengua, fallaria tot. I el que més m'agrada de la llengua, d'aquesta frase de Fabra, és quan diu això, no? Si jo fallava, fallaria la llengua. Si falla la llengua, falla tot. Tal com està construïda la frase. I ell és el primer. O sigui, si jo fallo, i penso que és bo per nosaltres també, no? Perquè a vegades fallem, ens passem al castellà, no reivindiquem els nostres drets, ens deixem que ens trepitgin. Doncs gràcies per la rectificació, perquè serà si jo fallo, falla la llengua i falla tot. Si falla la llengua, falla tot. Exacte. I una altra frase és: el meu paisatge no ha de ser una barrera per ningú que vulgui arrelar-se al país. Anima a entrar a la cultura del país. Si us sembla, ho deixem aquí. No sé si hi ha algun torn de preguntes. Us agrairia diguéssiu el vostre nom i després feu la pregunta. Si va dirigida a algun dels ponents, doncs digueu expressament a qui li pregunteu. La primera és clar, sí. Sí, tant, sisplau. Sí, però quan ja acabi. Esperi, que li aguanto jo, que si no, no... Mira. Doncs, jo abans de felicitar-vos a tots, i m'ha encantat el que heu dit, no? Però ara em dirigeixo amb el president, jo sempre li dic president, Quim Torra, que m'ha agradat molt el que ha dit. Però en un moment que ha parlat dels mitjans de comunicació, jo, la meva expressió que volia... Jo en tinc una pena, no? Perquè TV3 parla molt en castellà, molt. I a mi em fa molta ràbia. A mi m'agrada molt el català, però que es parli bé una mica. Però arriben a dir unes tantes brutícies i unes paraulotes que a mi em fa por, hem de tancar a vegades. A mi no m'agrada. I els altres castellanes tampoc ja no els obrim. Nosaltres aquí al monestir tota la vida ha sigut molt català. Hi ha de l'abadesa antiga, l'altra, avui s'ha parlat en català. I a mi això doncs em fa molt mal, no? I dius que quasi la nostra televisió, que en temps de Pujol podia ser el que sigui, però es parlava bé, es parlava, hi havia doncs periodistes fantàstics. Ara sembla que se'n riguin de tot. D'aquí qui parlen en català i després vinc a castellans i d'una manera, però i a mi em fa molta pena, no? I altra cosa també, els joves em fan també molta aquesta generació que ve, jo veig a vegades en nebots meus, no sé, van a l'escola i arriben a casa i parlen en castellà i les meves germanes empipen, no? I els meus pares. Que sí que realment tindríem que no sé què, amb aquestes bases, sobretot que comencin per no sé, els mitjans de comunicació, una mica més de seny, no tots plegats, perquè és que arribarem un moment que tindrem que tancar tot. En fi, jo amb això tinc molta pena, tinc molta pena. Tinc molta pena. Sí, una intervenció molt encertada, estic totalment d'acord. Sí, a veure, jo... Perdoneu, aquí darrere, ara passarem al micro. Fes Montse. Sí, jo em dic Josep Vila. A veure, no tenim estat, d'acord? Estem fent una crida a la responsabilitat individual, absolutament d'acord, absolutament necessari, però hauríem de posar l'accent en el paper de l'administració. I li hauríem de posar molt més,
nosaltres, per exemple, fa 3 anys que demanem a l'Ajuntament de Girona una política molt més decidida en defensa del català. I es podrien fer passos senzills i importants i no els estem fent, tant a nivell municipal com a nivell autonòmic. O sigui, no podem només fer una crida a l'acció de la gent. Necessitem la pròpia administració que s'impliqui de manera molt més clara i molt més eficaç. M'agradaria estendre-m'hi, però em faria llarg. Però aquí em sembla que estem deixant un forat molt important. Algú ha fet la feina molt ben feta per part dels altres. Ciutadans desapareixerà, però ha fet una feina impressionant i a mi em sembla que per revertir la situació nosaltres hauríem de fer una crítica molt més profunda de la que estem fent. O sigui, quan dic una crítica molt més profunda de la que estem fent, per exemple, com pot ser que l'any 77 a Catalunya, agafo l'any 77 seguint una de les dades que ha presentat el president, que hi ha hagut un moment que ha dit l'any 77 es van recuperar el nivell de publicacions de l'any 39. L'any 77 a Girona pràcticament qualsevol local comercial que s'obria es rotulava en català. No teníem un estat, com no el tenim ara, i no teníem pràcticament ni administració. A hores d'ara, administració autonòmica, a hores d'ara assistim, hi ha hagut un moment també que hem dit Girona Rai, perdoneu, traiem-ho. Girona Rai, res de res de res. Girona recula cada dia enormement amb el tema del català i jo penso que hi responem molt poc. Per exemple, amb les rotulacions dels comerços. M'hi allargo un moment, si em permeteu. No? Per exemple, nosaltres fa 3 anys demanàvem a l'Ajuntament de Girona una persona, quan vol obrir un comerç, va a la pàgina web de l'Ajuntament i llegeix, he de complir aquesta normativa, he de complir aquesta altra, he de complir aquesta altra. No hi apareix el català. En tot cas, està en un subgrup, diu, altres normatives aplicables. Cliques allà i et remet a la llei de política lingüística. Quantes pàgines són això? 200, 300? Dius, fa 3 anys els expliquem això a l'Ajuntament de Girona, que, perdoneu, ja té gràcia dir els expliquem. Té molta gràcia dir els expliquem, perquè no hauria de ser així. I al parlar els diem, l'única cosa que heu de fer és posar-hi una frase i mitja. La rotulació, com a mínim, ha de ser en català, punt. Si la vas fer en català i en castellà, respecte a la normativa. Si la vas fer en català i en anglès, respecte a la normativa. Només posar-hi això. Doncs, sí, els anem recordant, sí, fa 3 anys i continua estant igual. Un altre exemple de que l'administració li haurien d'exigir molt més i que podrien fer molt més. Hem posat com a exemple la immersió lingüística. Perdoneu, la immersió lingüística no l'ha controlat mai ningú, ja és hora que ho diem. Jo he estat director d'institut. L'única vegada que l'administració de la Generalitat s'ha adreçat a nosaltres de manera seriosa, ràpida i contundent amb un tema de llengua, fa qüestió de 4 anys, 5 anys, va ser a partir d'una denúncia de ciutadans que de manera immediata ens van dir d'avui per demà a les pàgines web de totes les institucions escolars de Catalunya hi heu de penjar-hi el projecte lingüístic que es vegi només d'obrir la pàgina web i assegureu-vos que compleix amb els requisits d'ensenyament del castellà. I aquí van enviar la inspecció a inspeccionar-ho. Mai l'administració de la Generalitat ha enviat l'inspecció en els centres educatius a comprovar si es compleix l'immersió. Mentrestant, en lluïem i dèiem, és un exemple europeu,
La immersió lingüística, a veure, no em vull allargar més, perdoneu. Sí, no, Per aquí davant, no? Hi havia alguna paraula? Espera, m'ha permès la senyora? Molt bé, molt bé. Doncs jo us volia dir que vaig assistir a la mort d'un idioma, que és... Jo vaig néixer en un poble petit a prop de Pau, a França, al Béarn, i els meus avis i els meus pares parlaven en bearnès, que és una variant de l'occità. I la generació meva, que nascuda després de la guerra, doncs ens parlaven en francès. I aleshores, clar, com una nena que viu en una situació doncs, que accepta o viu que uns avis i uns pares parlen en bearnès i en canvi a nosaltres ens parlen en francès. I què va passar amb l'occità? L'occità ha desaparegut. És a dir, que si un idioma no es parla, doncs es mor. I quan jo vaig venir a Catalunya, tenia 20 anys, vaig venir a una empresa francesa, no tenia ni idea que a Barcelona es parlava el català, ni idea. Parlava francès, parlava anglès, parlava una mica el castellà, però el català, ni idea. No, és que no ho sabia, simplement no ho sabia. Tenia 20 anys estàs amb altres històries. I de cop, doncs, em vaig trobar amb una gent, un grup de gent, d'amics, que no els entenia, que parlaven una altra cosa. Fins i tot en aquesta empresa francesa que tenia la seu allà al carrer Còrsega, a la Catalana de Gas, doncs veia que els escrits, tota la correspondència ens feia en castellà, que era l'any 67, en ple franquisme encara. I en canvi, tots els tractes eren en català, per telèfon, es parlava sempre en català, sempre. Bueno, jo vaig aprendre, una manera d'aprendre l'idioma és, m'ho va dir algú un dia, és al carrer i al llit. El meu primer marit, doncs, era català, i el segon també, que vaig reforçar l'idioma. I bé, jo sóc una militant del català, no parlo mai en castellà, mai. I el català l'he estudiat, i el meu segon marit precisament va ser un professor de literatura, així catalana. Així que, bueno, doncs jo el practico i em sap molt greu de veure com els catalans de tota la vida doncs es passen tan fàcilment a parlar castellà i més una vegada, clar, a més jo em sento en dret a renyar, que són amics, i dic, home, ja està bé. Jo l'he après el català perquè m'han parlat en català i perquè jo he parlat en català, però, sisplau, parleu en català. I a més són gent que a mi el que em sap greu és que molta gent que parla en castellà i aquí els parlen en castellà, potser fa 20 anys que són aquí. Perdona, m'has dit el teu nom? No, perdona. Perdona, jo em dic Teresa. Teresa? La Bordeta. Teresa, doncs Teresa, gràcies a gent com tu i els ponents que ens han acompanyat avui, estem tirant el català endavant i esperem poder-lo continuar. Gràcies. Temps de dues més o...? Sí, vinga. Pugeu una mica la veu perquè així s'hi senti millor, sisplau. Que s'aixequi. Soc en Davi Caselles. Hola. Jo volia dir una cosa que sempre penso que és molt important, que potser s'ha dit d'alguna manera, i és que una persona nouvinguda aquí
no necessita per res parlar en català. És a dir, pot fer la vida, i això jo penso que hi hem de reflexionar més enllà de la voluntat personal de lluitar i de mantenir, que és molt important. Penso que no hi ha cap necessitat en aquest país, a Catalunya, de parlar castellà. És a dir, perquè l'administració... Català. Perquè l'administració t'atén en castellà, els formularis sempre són bilingües, tu pots explicar qualsevol cosa en castellà i ningú te dirà res, vas al jutge i t'atén en castellà, tu pots declarar en castellà, el notari, etc. I fins que no solucionem això, jo penso que evidentment la gent com vosaltres, que té un amor, que té unes ganes, que té... doncs no tindrem cap problema, però hi ha molta gent que si no té aquesta necessitat no farà el pas, i això jo penso que només ho solucionarem, com diu el president, d'una manera, que és quan tinguem com Dinamarca un estat propi. Exactament. Gràcies. Ara vindré. Sí, queda una pregunta? Sí. Dues preguntes? No sé si es pot fer... Sí, em dic Jordi. A mi em sembla, ja hem estat reflexionant uns quants, i em sembla que hi ha una cosa a fer a Girona. Ens hem de començar, crec jo, a coordinar totes les entitats que tinguem un interès pel català i bastir un pla. Això l'Ajuntament no ho farà, la Generalitat no ho farà. Per tant, o ho fem les entitats, o ho fem els que estem al carrer, o no ho farà ningú. Primera cosa. Segona cosa, a mi em sembla que hem de començar pel mantenir el català. Aquest és essencial per després anar per sectors, anar per barris, anar per notaris, anar per qui sigui i pensar estratègies concretes a fer per tal que tota aquesta gent puguin, doncs, a poc, anar assumint que el català també és important. Tan sols per això, per tenir més clients o per el que sigui, per el que sigui. Penso que... Moltes gràcies. Bueno, ja estem, ens hem allargat una miqueta i tot. Gràcies, president, gràcies, Lina, Quim, Farija. Ho he dit bé? Haguéssim continuat, ja veieu que tenim ganes tots de parlar, de reflexionar, de dir la nostra, aquests espais, aquests debats, aquestes xerrades, es veu que són molt útils perquè la gent tenim ganes de dir la nostra, però avui ja no podrà ser. Aquests propers dies, aquestes setmanes, anireu veient, nosaltres des de la plataforma hem parlat amb diferents entitats cíviques d'aquí a Girona, hem parlat amb l'ANC, amb la DIC, l'Assemblea en Defensa de les Institucions Catalanes, nascuda a la Generalitat, i també amb Òmnium, i els hem preguntat des dels seus... No, està el següent. De moment hem fet aquests tres. No ens ha donat temps de parlar amb gent abans de la xerrada. Aleshores els hem preguntat això des dels seus col·lectius, què creuen que s'ha de fer per acollir els nouvinguts o què s'està treballant. Hem gravat uns vídeos que a partir de demà el veureu a les nostres xarxes, també a YouTube. I aleshores també us demanem a tots vosaltres, amb aquestes ganes que veiem que teniu de dir coses, d'explicar, de tenir dubtes, reflexions, que si voleu ens les feu arribar al Twitter @gironafutur, al correu electrònic gironafutur@gmail.com, i si no tenim per aquí uns paperets on podeu anotar ara alguna pregunta, algun dubte, reflexió, nosaltres ho recollirem tot i ho penjarem a la nostra web. Aleshores, ja que també us demanem coses, també voldríem saber de què voldríeu parlar. La Girona Futura, aquesta plataforma, naixem amb les ganes d'això, de fer xerrades de coses que ens preocupin a la ciutadania, coses que ens preocupen de Girona, del país. Hem fet un calendari de properes xerrades, però potser se'ns ha escapat algun tema que vosaltres teniu ganes de parlar. Sisplau, si voleu, ens el feu arribar. Ara el proper tema de la propera xerrada, que ja us puc avançar, serà el dia 24 de febrer, un dissabte, també a la mateixa hora. Queda per dir a quin lloc, encara no el tenim del tot, però ja us ho farem saber. Hem cregut que era bo parlar d'un tema que ara, malauradament, per les últimes agressions que ha patit aquest col·lectiu a la demarcació aquests últims mesos, volem parlar de la LGTBI, prou agressions, però qualsevol tema que voleu parlar ens ho feu saber i nosaltres ho inclourem.
I res més, si tu vols, Mercè, acabar. Sí, moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies, ponents, per haver-nos acompanyat. Jo crec que hem tingut una bona xerrada, que segurament ampliarem, com comentàvem abans amb altres entitats de Girona, que volem fer-los les preguntes de què passa amb el català, què hem de fer per millorar el nostre català amb els nouvinguts. Deixeu-me fer una menció a un company del grup que no ha pogut venir avui, en Josep Campmajor. Moltes gràcies, que segurament està connectat i ens està veient. Espero que us hagi agradat la xerrada. Esteu convidats a totes les xerrades que farem un cop al mes i estem oberts a tot el que ens vulgueu comentar i dir i els temes que us interessen. Moltíssimes gràcies.